Què s'ha avançat en els últims mesos? S'han convocat per a intentar cobrir les places en comissió de servei i tenim 7 candidats, punt primer. Hem arribat a un acord prèvia diligència d'alcaldia i després de parlar tant Lorena com jo i indicant a Secretaria i a Recursos Humans que entenem que l'estat d'alarma actual i el nivell 4 d'alerta terrorista necessiten d'acords en altres administracions, encara que no siga des del principi, per a poder tindre també agents, i de fet ja tenim un acord en municipis per a poder cobrir com a interins si l'opció A, que és cobrir les places vacants en comissió de servei, no és endavant. El compromís també d'anar abonant els operatius, l'assistència a seu judicial cada trimestre vençut, cosa que ara fins ara no passava o no podia passar. També el fet de valorar en el programa 5 de la productivitat per si volien anar un 7% en 37 hores i mitja, cosa que els dos sindicats digueren que volien mantenir-se en 40 hores, que al final és compensar econòmicament la reducció del sou per anar a 37 hores i mitja en allò que se'ls aportava com a productivitat en un factor sense obligar els agents de disponibilitat voluntària. Jo crec que això també era una reivindicació històrica de la policia en intentar equiparar les gratificacions per productivitat entre el comissari i la resta de plantilla de la policia local. I també, per aquesta banda, crec que és una reivindicació històrica. Hi ha un compromís ja per escrit, després que el plenari rebutjara en el 2018 una RPT nova interna. Ara, evidentment, el compromís, i així també ho diu en el ple de 2018, és cert, és iniciar, i ja està iniciat, una RPT que valore els llocs de treball. És a dir, s'han avançat en moltes qüestions. L'oferta d'empleo pública de 2019 i 2020. La legislatura passada traguem també les places d'oficial i sabeu que no les guanyà cap agent, en un procés que té un cost per a l'economia del poble, perquè tot aquest procés s'ha de pagar i, per tant, té un desgast personal i també econòmic per a l'administració. Per tant, crec que s'ha avançat moltíssim, l'equip de govern ha negociat, però el que no podem permetre és que després de tindre l'evidència que hi ha anys on el compliment de la jornada s'ha posat en qüestió, no podem anar avui per avui a un sistema entenent que a l'hora d'elegir hem optat per el sistema 8x6 per molts motius. Primer, perquè no suposa operatius. I ja sabeu que qualsevol operatiu suposa trencar el grup Bambolla. Perquè qui fa els operatius? Aquells agents que estan en altres seccions i, per tant, estan en altre grup. Per tant, en el 8x6 no fan cap tipus d'operatiu a priori. Sí que és de veres que el 7x7 era estanc, però s'obvia un fet, que és que per a complir la jornada 40 hores en el 7x7 s'han de fer molts operatius. I, per tant, considerem, i així s'ha parlat avui, en el comitè de prevenció i aprovat per unanimitat, veritat Lorena, que està present, dels dos sindicats i de l'equip de govern. En prevenció també, perquè està el representant de prevenció i de recursos humans. S'aprova per unanimitat per el mateix sindicat que qüestiona en la premsa les mesures de prevenció que està posant l'Ajuntament. El representant d'aquest sindicat ho ha aprovat per unanimitat el comportament i tot el procediment de prevenció que està fent l'Ajuntament i entre ells en la policia.